Amaga, que no es bo! El bo vol veure o no? Ui, quina oloreta més bona! Quina oloreta més bona, che! Mira com pisa, mira com pisa! Ui, xa, es serà capada aquell, tu! Ei! Cuidao, Loli, cuidao, Loli! Xa, no li pegues patà! Tragau un gabinet que anem a fer-lo així a la planxa. Ai, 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 ai. Cuidao que està tallat ahí el carrer. Vale, vale, tots darrere. Ei, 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 ei. Mancebo, irà, Mancebo, irà. Mancebo, que no mos aclarim el micrófono. El trencaràs. Ai, que...